Viva Palestina, Palestina libre. Viva Palestina, Palestina libre. Libre, libre, libre Palestina. Libre, libre. Una hostia. Estás quedando minuteta. Buenos días, desde el Movimiento Per la Pau, muchísimas gracias a todos por asistir. Es un gesto muy noble y solidario por vuestra parte que sigáis acudiendo pues, un día domingo como hoy con el calor que hace. Esto pues marca la diferencia entre la gente que hace el mal o esos políticos codiciosos y que ya sabemos todo el mal que están haciendo, y también las personas que pasan de todo y que no tienen empatía y que les da absolutamente todo igual. Evidentemente, si todos fuéramos como nosotros, el mundo cambiaría de la noche a la mañana, porque se acabarían las guerras, se acabaría el hambre, se acabaría el sufrimiento de los niños y todo el mal que existe. Pero como esto no sucede, pues daros las gracias y seguir pidiéndoos que nadie se desanime, que nos sigamos implicando, que sigamos reuniéndonos y llevando el mensaje a toda la gente que no conoce las injusticias que están pasando en el mundo, porque es muy importante no decaer y seguir en la lucha, sirva más o sirva menos. Estamos en el bando correcto, es muy noble y muy solidario y, por favor, seguid acudiendo. Vamos a leer, por cuestión de tiempo y por el calor que hace, el manifiesto en valenciano y el final, en vez de hacerlo todo en valenciano y todo en castellano, haremos la mitad en valenciano y el final en castellano. Guardaremos un minuto de silencio por todas esas víctimas, por todas esas personas que han sido desgraciadamente asesinadas, y Trini hará un baile palestino que todo el que se quiera sumar pues está invitado, ¿vale? Rubén, ¿quieres decir que ha venido gente de Gandía, de Javi? Bueno, y la gente de Javia, de Gandía que han venido, agradecerles a todos su participación. Muchísimas gracias. ¡Viva Palestina! ¡Viva! No hi ha paraules neutres per descriure el que està passant. Moltes persones han sigut assassinades. Civils, famílies senceres, xiquetes, xiquets, persones majors. No són danys col·laterals ni efectes inevitables. Són assassinats provocats per la guerra, per l'ocupació i per decisions polítiques concretes. El que està passant a l'Orient Mitjà no és casual ni inevitable. És el resultat d'un sistema global de dominació, imperialisme i colonialisme que converteix alguns pobles en descartables. A Palestina, la situació actual és d'un genocidi en curs. La població civil viu sota bombardejos constants, bloqueig, fam, destrucció massiva d'infraestructures i desplaçaments forçats. Ciutats senceres han sigut arrasades i milers de persones han sigut assassinades. La vida quotidiana s'ha convertit en supervivència sota ocupació i violència sistemàtica. Al Líban, la situació actual és d'invasió i agressions militars per part d'Israel. Amb atacs sobre zones civils, destrucció de barris i infraestructures i una població que torna a viure sota l'amenaça constant de la guerra. La inestabilitat i la por formen part del dia a dia, amb assassinats de civils i desplaçaments forçats. A l'Iran, la situació actual és de tensió extrema i escalada de confrontació militar i política amb amenaces constants, pressió internacional i risc real d'un conflicte de gran escala. Aquesta situació manté el país i tota la regió en un estat de perill permanent que afecta directament la població civil. Tampoc volem oblidar que la majoria dels conflictes oberts hi ha altres contextos de massives violacions de drets humans. Ahí, més fort. Comença. Tampoc volem oblidar que la majoria dels conflictes oberts hi ha altres contextos de massives violacions de drets humans
i destrucció devastadora formen part de l'entramat del capitalisme neoliberal i de l'apropiació dels territoris per motius geopolítics o extractivistes. Sumant al conflicte de l'Orient Pròxim, ens trobem amb els casos de la República Democràtica del Congo, Venezuela, Cuba, el Sàhara Oriental, Ucraïna o Sudan, on les conseqüències són molt greus. Milers de morts, milers de desplaçats interns i refugiats, col·lapse dels serveis bàsics, salut, electricitat, aigua i denúncies generalitzades de crims de guerra, incloent atacs a civils i violència ètnica a Darfur. La pau mundial no és una idea abstracta ni un col·lapse idealista, sinó una necessitat real i urgent per a garantir la supervivència i la dignitat dels pobles. No pot existir pau mundial mentre hi hagi guerres permanents, ocupacions, amenaces militars i desigualtats en l'aplicació del dret internacional significatiu. En tots aquests casos hi ha responsabilitats polítiques i militars clares. Denunciem el paper de Benjamin Netanyahu, responsable d'una política d'ocupació, repressió i guerra que ha contribuït directament a assassinats de civils i a l'escalada de violència a la regió. Denunciem també el paper de Donald Trump, que continua impulsant polítiques que alimenten la confrontació, reforcen dinàmiques militars agressives i sostenen un ordre internacional basat en la força. Però el problema no es limita a noms concrets. Denunciem el sionisme com a projecte polític d'ocupació i colonització que sustenta el sistema de dominació sobre el poble palestí. Denunciem l'imperialisme que permet que unes potències decidisquen sobre la guerra i la pau segons interessos propis. I denunciem el colonialisme que continua present en formes modernes d'ocupació, control militar y submisión de los pobles. Este sistema hace posible que los asesinatos de civiles se conviertan en rutina y que la violencia se explique como si fuera inevitable, pero no lo es. No hay justificación posible para la pérdida de vidas civiles. No hay seguridad construida sobre la destrucción. No hay paz sin justicia. Rechazamos que en Palestina, el Líbano e Irán sean tratados como escenarios de guerra permanentes. Son pueblos, no territorios sacrificables. Por todo esto exigimos el final inmediato del genocidio en Palestina, el fin de la invasión y las agresiones militares en el Líbano por parte de Israel, el cese de cualquier escalada militar o amenaza contra Irán, el fin de la impunidad de los responsables políticos y militares, el respeto absoluto del derecho internacional, pero sobre todo afirmamos una idea esencial. No podemos normalizar que las personas sean asesinadas. No podemos acostumbrarnos a la violencia. ¿Qué mundo estamos aceptando si esto se convierte en rutina? Nosotras no lo aceptamos. No a la guerra, no al genocidio, no al imperialismo. ¡Viva Palestina libre! ¡Viva! ¡Viva Palestina libre! ¡Viva! ¡Viva Palestina libre! ¡Viva! ¡No a la guerra! ¡No a la guerra! ¡No a la guerra! No a la guerra. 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 ¡No a la guerra!